Benvinguts a la mitja taronja. Rebem a la parella formada per Barceló i Grosque. Tenen una relació rabassuda i forta com un bloc de ciment. ¿Qué dices? Este es el problema de los sociatas neopijos y monarpipas. Yo he venido porque hay catering de ibéricos. Frosty s'ho va fer favor de callar. Rebem també a la parella formada per Malià i... Per Malià i Punto. Lògicament, ni és punta pogut venir, però no estic tot sol a Unió Mallorquina. Per cert, què fas després, guapa? Ai, que romàntic. Protest. En Melià està coaccionant clarament a la presentadora. Tranquil, Biel, que este de Meliá tiene menos sexapil que Tomo Peña en Gallumbos. Callau, aquí només gai jo. Vostè, la seva parella, després d'una sessió al Parlament, se'n va a sopar. Què demana? Temps. Sinceramente, me importa un pimiento. Sinceramente, me importa un pimiento. Anem a veure què ha escrit el senyor Barceló a la pissarra. Pobres togats, pimiento, correcto! No toques, bien, no toques, no se me pegue la nacionalitis de chimbomba de tu partido. Senyor Malià, el seu torn. Imagini que Unió Mallorquina guanya les eleccions del 2011. Què faria? Lògicament ho celebraria ballant estira-li cosetes en el davantal a la plaça Major del Cudi. Molt bé. I doncs anem a veure què ha escrit vostè mateix a la pissarra. Anar a la Mare de Déu de Lluc a donar-li les gràcies. No! Sí, hem guanyat, hem certificat, hem guanyat. Manda huevos, este Meliá no se conoce ni a sí mismo. No pot ser. Lògicament se m'ha oblidat el que havia escrit. Per tant, el guanyador és Josep Malià. Què? Però si nosaltres hem contestat correctament. Que sí, que vosaltres heu guanyat el concurs, però tu, Josep, tu t'has guanyat el meu cor. Eberhard, tens uns ulls tan seductors, uns cabells tan blancs. Per què no me n'anam de viatge menys si recuperam el nostre amor? Mira, Biel, quédate con el premio, yo me voy. Això ha funcionat. Ho provarem amb el president antic, a menys si qualque vegada puc arribar a ser president. I vosaltres dos ja podeu aturar, no?